Bé, doncs, bona tarda, ja gairebé. Demanar disculpes perquè sóc que sóc l'últim i esteu hipoglucèmics, ara us marejaré una mica amb un preci d'aquests. Comencem. Aquí venim a presentar una mica l'experiència que tenim en Salut 2.0 a Catalunya Central. La veritat és que tenim una estructura, si aneu a pensar, perfecte. Tenim una estructura que, bàsicament, des de la gerència de l'ICS de Catalunya Central es dona suport i es té unes eines 2.0 i després dels diferents equips d'atenció primària doncs, també tenen eines 2.0. La veritat, posar una mica en context de tot això, doncs, la veritat és que darrere hi ha poca gent de tot això. A la gerència doncs, som dues persones, una és l'Esther Julià, que saludo per streaming, que és una persona que porta el Facebook i porta el blog, però que a més desenvolupa altres tasques administratives a l'ICS, i jo que soc metge de família, intento exercir-ne quan puc, i també soc director d'un equip i de telemedicina i moltes altres responsabilitats. Per tant, els equips passen el mateix, els equips són gent doncs, que això a vegades fan les entrades dels blocs a les 12 de la nit o una altra cosa fa a les 7 del matí. Per això és per posar un context, perquè ens agradaria fer moltes més coses, però de moment això és el que les hores de son ens permeten fer. A la Catalunya Central tenim un Facebook que té una orientació clarament a la salut comunitària, també tenim un Twitter que bé, bàsicament es tracta de difondre les notícies que es produeixen al nostre àmbit però també en el nostre territori, i després tenim un blog que evidentment ens permet doncs, desenvolupar una mica més de caràcters aquests missatges que volem passar, sobretot com dic, de salut comunitària. Els equips. En aquests moments tenim tres equips que tenen eines 2.0 i tres més que estan desenvolupant o pensant en desenvolupar-les. Un dels primers equips que tenim és l'equip de Santa Eugènia de Berga. Ells, tot i que tenen un blog oficial des del 2012, s'ha dit que des de finals dels 90 que ja tenien blogs, que ja tenien pàgines web, o sigui que tenen una llarga trajectòria en temes de salut a la xarxa. També tenen un Twitter que han estrenat recentment. Un altre equip és l'equip de Montserrat, que també tenen una pàgina, un blog que és molt actiu des del desembre de 2011. Han trobat que tenen bastant èxit les entrades que fan en temes d'alcohol, drogodependències, adolescència, i la veritat és que estan tenint moltes i moltes visites. I finalment és el de l'Alt Berguedà, que és el primer que es va començar al març del 2011, que sobretot, a part de Consell de Salut com els altres, ens dona informació sobre muntanya i ruralitat. Des de la gerència, el que també hem fet, perquè ens ho han demanat, és tenir un repositori de material. No? La gent ens demana que tinguéssim un SlideShare per penjar presentacions, o també utilitzem l'script, perquè potser ens anava més bé per l'estructura del grup, en aquest cas de malalties respiratòries, que volíem penjar tot de material. També tenim el YouTube i, evidentment, ara estem utilitzant molt el Google Docs i el Google Drive, no només per penjar material, sinó també per enquestes de satisfacció. Inclús hi ha algun equip que està intentant gestionar tot el tema de lleures i permisos a través del Google Docs. És evident que les xarxes són molt vives i, per tant, el que intentem és estar una mica alerta de les diferents coses que estan passant. No? Per això vam crear un compte a Pinterest. Estem creant un setmanari basat en les nostres notícies, un setmanari automàtic digital. Vam estar provant el Google Plus, però bé, per estar-hi, tot i que de moment no sembla que acabi d'arrencar. I també estem provant doncs, a crear continguts àudio doncs, a través d'aplicacions que hi ha gratuïtes. Aquí és una mica els resultats. La veritat és que durant l'any 2000, doncs, els nostres quatre blocs, bé, primer de tot dic que n'hi ha tres que tenen la doble acreditació del Col·legi de Metges i de web d'interès sanitari. Doncs aquests blocs han tingut això, més de 26.500 visites, sobretot, com dic, el Montserrat amb 10.000, a l'Alt Berguedà amb 5.000, però també amb 10.000 des que va començar el 2011.
En quant al Facebook, ara, avui aquest matí teníem 264 seguidors. També sabem, com han dit anteriorment, que ens segueixen més dones, sobretot entre 35 i 55 anys. Intentem adaptar els continguts a això. I el Twitter, doncs, també l'XCAT central, doncs, va arrencar amb força força i actualment tenim 912 seguidors. Jo per acabar només volia dir, jo recordo que sempre hi havia, quan estava treballant en un altre lloc, hi havia algú que ja el coneixia, que estava aquí, quan acabaven deia "so what?", o sigui, i què, no? I perquè tot això per què serveix, no? I suposo que algú haurem d'estudiar entre tots per què serveix, no? Quins resultats en salut ens dona, no? Tenir totes aquestes visites, tenir tots aquests seguidors, això com avaluem, com avaluem i per què serveix, no? Tot això. Si tinguéssim temps segurament podríem fer un debat. Només a títol anecdòtic dic que l'altre dia una treballadora de l'ICS em va trobar i em va dir: "Mira, que feia molts anys que estava pensant de deixar el tabac i m'havien donat molts consells, però mira, he estat seguint totes les coses que esteu posant al Facebook i això, i fa 5 dies que ho he deixat." Evidentment que no és mèrit nostre, sinó de tots els professionals que han intervingut, però vaig pensar, mira, doncs potser totes aquestes visites i tots aquests 3.000 tuits han servit perquè aquesta persona deixi el tabac. Moltes gràcies.